Bon dia, amigues i amigues de Compromís. De nou així, en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. I esta setmana ha sigut molt intensa, també amb una minissessió plenària. Acabem d'aprovar ara mateix el primer paquet de mesures urgents per a que aquests 40.000 refugiats puguen ser reubicats des de Hongria, Itàlia i Grècia a altres països d'Europa. És veritat que és un paquet de mínims, és veritat que només és l'inici, és veritat que s'ha d'anar més lluny, però almenys el Parlament Europeu està fent la seva feina. Les institucions europees estan fent la seva feina en contra de l'egoisme dels estats, que ja heu vist com s'estan comportant, que estan frenant aquesta reubicació dels refugiats que estan fugint de la guerra, persones que estan fugint perquè no volen morir i que els estats europeus no estan atenent. Europa, les institucions europees estan actuant com a consciència i, amb totes les limitacions, com ja he comentat, amb les crítiques que fem, estan fent la seva feina, estan fent el seu treball. Europa pot funcionar, Europa està més o menys en marxa, però els estats europeus són els que estan travant una solució digna, una solució ètica a la crisi dels refugiats. I un altre punt que hem tractat esta setmana i que va ser molt important va ser la crisi de l'agricultura europea. Què li hem d'explicar als nostres llauradors valencians? Si tot allò que està passant ara amb el sector de la llet i el porcí, ells ho estan patint en el sector de la fruita i la verdura des de fa molts anys. Ja sabíem que això anava a passar. I vingué ahir Phil Hogan, el comissari d'Agricultura, amb una solució estrella. Així tinc un paquet d'ajuda de 500 milions d'euros per a tota Europa. Jo li vaig comentar que el pressupost del Real Madrid Club de Futbol és de 540 milions. Això és un pedaç que no arregla absolutament res. La crisi de l'agricultura europea no és una crisi crònica, no és una crisi aguda, perdó, és una crisi crònica. Les explotacions familiars són la base de l'agricultura europea i són les que han d'estar protegides. El productor ha de tindre bons preus pels seus productes. Hem de fugir i hem d'evitar la pressió de les cadenes de distribució que ofeguen als nostres productors i es paguen uns preus de misèria. Senyor Hogan, li vas dir ahir, això no és el que volem. Nosaltres estem demanant una reestructuració de l'agricultura europea que protegisca els productors i que garantisca la sobirania alimentària, perquè s'estem jugant molt. L'agricultura no és només llocs de treball, és gestió de territori, és sobirania alimentària, és sostenibilitat ambiental, és el futur i els nostres joves estan abandonant els camps. Per què? Perquè l'agricultura europea està plantejada només com un agronegoci, com una gran exportació. S'està ajudant als grans i s'estan enfonsant els xicotets, i els xicotets són els que aguanten Europa. Anem a continuar lluitant per una agricultura sostenible, digna i on la gent puga guanyar-se la vida d'una forma normal, bona i sobretot que se li respecte el seu treball. És la nostra feina així, defendre els nostres llauradors i en això continuarem.